I la Guàrdia Civil ha detingut un home a Palma per agredir-ne un altre en un avió procedent de Birmingham. Els fets van ocórrer dijous passat. En una nota feta pública avui, la Benemèrita explica que el restat, que presentava símptomes d'embriaguesa, va mossegar l'orella a un altre passatger i li va arrabassar un tros. Els agents el varen haver de reduir i immobilitzar per poder detenir-lo. La víctima ha estat atesa a una clínica de Palma.